Turisme per a tothom. Com adaptar un allotjament hoteler? Les portes tindran un ample lliure de pas de més de 80 centímetres i un sistema d'obertura fàcil, sense sistema de tancament automàtic, amb targeta i poms en forma d'L a una altura d'entre 80 i 120 centímetres. A més d'un timbre lluminós per indicar que s'està trucant a la porta, l'alarma sonora d'evacuació en cas d'emergència també ha de complementar-se amb un senyal lluminós per a persones hipoacústiques. L'habitació oferirà com a mínim un espai on poder realitzar una circumferència d'1,50 metres de diàmetre per poder maniobrar amb la cadira de rodes. Els armaris han d'oferir un sistema accessible amb penjarrobes a dues altures o regulables, penjadors amb mànec i penjarrobes extensibles amb tirador vertical. A una alçada màxima d'1,20 metres oferiran un sistema d'obertura amb mànec en forma d'L o C. Els endolls, interruptors i comandaments se situaran a 50-60 centímetres de les cantonades a una altura d'entre 40 i 120 centímetres en punts de fàcil accés. Es recomana tenir un despertador amb sistema de vibració i lluminós per a les persones amb discapacitat auditiva. L'alçada del llit no pot superar els 50 centímetres d'altura i ha d'haver una àrea de mínim 80-90 centímetres als laterals per passar de la cadira de rodes al llit. També ha d'oferir espai a sota per facilitar l'ús de grues de transferència. L'habitació ha de tenir una taula amb una altura d'entre 75 i 80 centímetres amb espai lliure a sota de 60 centímetres per poder acostar-s'hi amb la cadira de rodes. En el cas dels clients amb discapacitat visual, la informació sobre els serveis de l'hotel i les dades importants es facilitaran en braille i caràcters grans o àudio. El televisor ha de permetre activar els subtítols i accedir al teletext. Junts fem un turisme per a tothom. Generalitat de Catalunya. Agència Catalana de Turisme.